Benvinguts a Rau Ràpid, ressenyes ràpides per rolers amb pressa. Avui, la meva llista pel tió. A veure si et portes bé, Primer, Spire, un joc amb drous revolucionaris que volen alliberar la seva ciutat ocupada per als elfs. Ideal per un dels meus companys de joc. Tu ja saps qui ets. Què pot anar malament? Segon, Neverland, un corre hexàgons en el món de Peter Pan per a 5ª edició. Si me'l caga, el penso jugar amb els meus nens fent servir Spelljammer o el Pincel Drag de Cortex. Tercer, Haunted West, 800 pàgines de Wild West, Premi Emmy al millor joc. Brutal! Quart, el Doctor Who 2ª edició. Esperant l'adaptació a la 5ª edició, el Doctor i la TARDIS són una de les meves debilitats. Cinquè, Claim the Sky, una altra debilitat, els jocs de superherois. Aquest cop amb el sistema Cipher System, que tant m'agrada dirigir. I finalment, sisè, The Terminator, el joc oficial de la franquícia. El vull per nostàlgia, curiositat i per riure una estona. Tornaré. I fins aquí la meva llista. Quina és la vostra?